intent vàlid de 5 de 9 curves dels campionatos de la Pro, 5è intent de la seva victòria, més segones per la canal anterior, aquest 23 de juliol, i avui va el segon, i el desenvolupament seria la seva millor triada de tots temps. 15.2, 6, a distància de 15 quilòmetres. Confiança en aquest temps, no és una sorpresa. Tot a temps, ha de començar la renda a córrer.